Xuti Lluís, moltes gràcies per la presentació i a tots vosaltres per ser-hi avui aquí. Jo he parlat amb l'auditori de molta gent, molta, però mai he tingut la pressió que tinc avui, perquè estic amb amics i avui fa 20 minuts que no faig res més que abraçades i petons, però per mi és molt, molt, molt especial, molt emotiu i un plaer poder estar aquí amb vosaltres. Jo us explicaré una historieta, una breu història del temps, i veureu per què li hem dit Getòmics, con T, no genòmics, con N. Deixeu-me que us faci una pregunta. Algú ha sentit parlar de Getòmics abans d'avui? Una llàstima, perquè ho van publicar a Lancet, algú podria llegir a Lancet. Però bueno, us ho tornaré a explicar. Això és el guió de la xerrada d'avui. Primer parlaré del paradigma tradicional de les malalties, l'origen de les malalties en general. Després parlaré de Getòmics, que és l'origen de la salut, no de les malalties. Això és una diferència important. Com a pneumòleg tinc que fer un breu parèntesis de la salut respiratòria. I després faré unes petites conclusions i una última hora. No sé si sabeu que l'Acadèmia va organitzar una entrevista en última hora ahir i va ser molt interessant el diàleg amb el periodista, tan interessant que avui a la tarda, quan deies que estava pencant, és perquè he afegit 3 o 4 diapositives al final arrel de la xerrada del periodista, perquè crec que dona una visió diferent de la d'un metge o d'un científic. Molt bé, paradigma tradicional de l'origen de les malalties. Totes les malalties humanes s'han explicat a través d'aquesta fórmula. G por E, genes y ambientes, entorn. Totes. I em podeu dir, home, no, si t'atropella un camión no hay genes, solo hay ambiente. Jo diré no, perquè depenent de los genes tindràs una resposta diferent a l'agressió. Cicatritzaràs o no, sangraràs o no, t'infectaràs o no. Per tant, sempre és G por E. I això està escrit des de fa moltíssims anys. En el meu cas, el típic, vostè té càncer o té poc, perquè tonto ja ha fumat tota la vida. Necessites uns genes especials per fer càncer o poc o qualsevol malaltia si fumes, perquè hi ha molts fumadors, i segur que aquí algú, encara que no ho reconegui, no demanaré aquí, que fuma i està bé. Per tant, el meu pare va fumar tota la vida i mai li va passar res. Sí, és veritat. Genes i ambiente. Però m'agrada aquesta frase de l'Isaac Asimov, tots coneixeu que era un escriptor de ciència-ficció, que deia que les teories, el G por E, per exemple, i altres, no és que estiguin malament, és que moltes vegades estan incomplertes. I la nostra proposta de Getòmics és que al G por E li falta la T. La T és temps, o edat que tingui la persona. Temps, l'edat, pensem que és l'element oblidat a la comprensió de la salut i de les malalties humanes. Jo us posaré un exemple molt simple, molt proper i que tots vam viure fa 4 anys. Pandèmia de Covid. El virus era el mateix per tothom. La E, a l'entorn, el virus, era igual per tots. A nivell de la població, els genes són els mateixos. Però tots sabeu que el virus pràcticament no va fer res als nens, afortunadament, i va matar a molta gent gran. Mateix virus i mateixos genes poblacionals. Quina és la diferència? L'òbvia, l'edat.
Jo tinc 3 nets, el més gran té 7 anys ara. Si cau jugant i es trenca un braç, en 10 dies està al col·le. Si jo caic i em trenco un braç, 3 mesos de rehabilitació. La fractura és la mateixa, els genes són els mateixos, però la mateixa lesió, en funció de l'edat, té un impacte o té un altre. Posaré un exemple més científic que aquest del meu net. Mira, aquí teniu pulmó d'un ratolí jove, al que li havien posat suero salino en la tràquea, és a dir, és un pulmó sano, normal, d'un ratolí jove. I aquí teniu un pulmó sano, normal, d'un ratolí vell. Per cert, tota la recerca bàsica al món es fan ratolins joves. Sabeu per què? Perquè és més barat. Tindre un ratolí vell vol dir que l'has d'envellir. L'has de tenir 3 o 4 anys i això costa diners. Què passaria si la recerca es fes amb ratolins vells? Doncs mireu el que passa aquí. Si al ratolí jove li poses un virus, en aquest cas el herpes virus, dins de la tràquea, això és el que passa. Hi ha inflamació, hi ha una pneumonitis vírica, que és el que esperes si tires un virus dins del pulmó. Si fas el mateix amb un ratolí vell, això és el que trobes. Molta més inflamació. De nou, el temps, el factor edat, davant del mateix virus, ratolí jove, ratolí vell, responen diferent. I això ho sabem tots. No és el mateix tindre un malalt de 30 anys que un malalt de 78. Perquè l'edat, el temps passa, i veurem per què, però va actuant. Per tant, això nosaltres vam dir que era una equació, com deia Simó, incompleta. No és G por E, és G por E por T, el temps. I d'aquí ve el nom de getòmics, no de genòmics. Genòmics és solo los genes. Molt bé. I això que té a veure amb la salut, no hi ha amb la malaltia, amb la salut. Doncs mireu, aquest és l'article que vam publicar ja fa un parell d'anys. I això, aquesta fletxa d'aquí, és la vostra vida. No des que vau néixer, des que us van concebre els vostres pares. I ja es comença a parlar d'efectos preconcepcionals. És a dir, adolescents avui que beuen, es droguen, fumen, alteren el gen de l'esperma o de l'òvul i això pot tindre efectes al nen que encara fa 15 anys perquè neixi, preconcepcional. Això és l'edat i aquí ens morim, tots ens morirem. No he posat edat per no ferir susceptibilitats. Durant tot aquest temps els nostres genes, que és la cadena doble hélice d'ADN, estan exposats contínuament i de forma repetida a innumerables efectos ambientals, que és el que es diu l'exposoma. Per exemple, si la teva mare embarassada fuma o no fuma, si neixes prematuro o no, si tens una bronquiolitis en la infància, si la dieta que fas, si et donen el pit, si et posen vacunes, si beus alcohol, si tens un nivell socioeconòmic que et permet menjar millor o menjar pitjor, i per suposat el tabaco com a pneumòleg no el puc oblidar, però no és l'únic factor ambiental, hi ha molts més factors ambientals. Què passa la primera vegada que un nen té un factor ambiental enfront? Com reacciona? Es posen en marxa una sèrie de mecanismes biològics, que és el que diem endotipos, i que es poden detectar amb determinats biomarcadors, que motiven canvis epigenèticos, no genèticos, sinó del tros de l'ADN que regula l'expressió d'altres genes, la epigenètica. I també poden induir canvis al sistema immune. Quan un nen té sarampió, fa anticorpos contra el sarampió. Això és el que fa el sistema immune a aquesta edat, desenvolupar defenses.
I al final, que aquest nen, després de tindre aquest primer encuentro ambiental, estigui sano o tingui una malaltia, depèn de tots aquests mecanismes que es posen en marxa, genèticos, epigenèticos, cel·lulares, etc., immunes. Al cap d'un temps, el nen té un altre en contra amb el mateix factor o amb un altre. I què és el que passa? Doncs passa el mateix, però hi ha aquesta fletxa d'aquí, que és molt important. El sistema immune és un sistema de memòria i els canvis epigenètics persisteixen. Per tant, la segona vegada que aquest nen enfronti una alteració ambiental posarà en marxa això, però tindrà en compte què és el que ha passat abans. I això pot passar ad infinitum. I sempre hi ha una història horitzontal, no sols un efecte vertical. Per tant, l'aproximació de G-Tomics, perdó que està en anglès, a la salut humana, aquest concepte té dues implicacions molt importants. La primera, la mateixa interacció G por E a edades diferents pot tindre resultats diferents. Covid. Segona, el resultat final de si tens salut o malaltia depèn no sols d'aquest G por E, sinó de tot el que ha passat abans, per aquest sistema de memòria biològica, d'epigenètica i de resposta immune. I alguns poden dir, això ja ho sabíem, això és el que fem tots els metges quan fem la història clínica. Clar, és un home, és una dona, fuma, no fuma, quines malalties ha tingut, li han posat vacunes, pren tractaments. Això és la història clínica. El que fa G-Tomics és donar un marc biològic de recerca per entendre el que els metges fa 3.000 anys que fem, que és fer la història clínica. Implicacions per a la salut respiratòria. Intentaré ser breu. Mira, això és el resultat d'un estudi que vam publicar fa 4 anys, fet a Viena, Àustria, Europa Central, no és un país en desenvolupament. 11.000 voluntaris de la població general a Viena, d'edats diferents, aquí el temps, nens entre 6 i 15 anys, adolescents i adults joves, 15 a 30, adults més grans i els de la meva quinta. I ara veureu quines variables a diferents edats es relacionen amb la funció pulmonar. La funció pulmonar aquí es mesura amb aquesta variable, que és el BEMS, que tots coneixeu, inferior al límit inferior de la normalitat per aquella edat. Doncs mira, els nens, això és la funció pulmonar baixa, si tenen al·lèrgia, tenen baixa funció pulmonar, si tenen eosinofils, que són marcadors d'al·lèrgia, tenen baixa funció pulmonar, l'asma és dolent pels nens. Però mireu això, tenen poc muscle, baixa massa muscular. Què té a veure el muscle esquelètic amb el BEMS? I algú pot dir, és que així no poden bufar. I començar a beure alcohol abans dels 15 anys. I això és prevenible, que no beguin alcohol. Si anem a l'altre estat d'edat, aquí continuem veient que el muscle té un paper, tindrà baixa força, baixa massa muscular, tindrà un nivell socioeconòmic i educacional baix. Aquí comença a sortir el tabac, aquests anys. I la dieta, si pren el nen o l'adolescent una dieta baixa en fruites i verdures, té una funció pulmonar, s'associa a una funció pulmonar baixa. I aquest, capacitat de raonament reduïda, és a dir, ser una mica tontito. Què té a veure ser una mica tontito amb la funció pulmonar i amb el muscle? La proposta que fem nosaltres és que una baixa funció pulmonar el que està detectant
és un mal desenvolupament a aquestes edats del pulmó i d'altres òrgans, com pugui ser el cervell o com pugui ser el muscle. És a dir, que l'espirometria seria un marcador, no sols de malaltia respiratòria, sinó de malaltia sistèmica. No m'entretindré ni en més, ni en molts més. Aquí no necessites estadística per veure que el canvi és significatiu. Què és el que esteu veient? Esteu veient el procés d'envelliment. Hi ha cada cop més variables que relacionen baixa funció pulmonar. Les variables no sols es relacionen amb la baixa funció pulmonar, sinó que es relacionen entre elles, de manera que el sistema es torna molt complex. El qual vol dir que si diagnostiquem i tractem aquests malalts aquí o aquí, és altament improbable que canvi gaire cosa. Els hem de tractar aquí i previndre. Temps. La TDG també és temps. I la susceptibilitat genètica de funció pulmonar. Hi ha més de 100 gens descrits. Tots ells tenen un efecte petit, però pot ser que hi hagi gent que tingui diversos gens. Per tant, moltes d'aquestes alteracions són poligèniques. I el resultat de tot això, dels getòmics i els genes i els diversos factors ambientals, és el que ara diem el trajectoma. Aquí hi ha trajectòries de funció pulmonar, això és la funció pulmonar, des del moment que naixes, abans no podem mirar l'espirometria, fins que et mores. I no hi ha una trajectòria de funció pulmonar, n'hi ha moltes, i tenen implicacions clíniques. Mireu, la normal és aquesta. Quan naixem, el pulmó no està desenvolupat, però totalment. El gran problema dels prematuros és que neixen encara abans amb un pulmó molt més immadur. Creixen, arriben al màxim de funció pulmonar, 100% sobre els 20-25 anys. Abans les dones sempre van abans en tota la vida. I després d'un petit meseta plató, si no passa res més, la funció pulmonar cau amb l'edat poc per l'envelliment pulmonar fisiològic. Què passa si aquí fumes i ets susceptible a algun d'aquests gens? No solo si fumes. Pues que te fumes los pulmones i la teva funció pulmonar cau molt. Això ha sigut l'explicació clàssica tradicional de l'EPOC. Porque té poc perquè s'ha fumat els pulmones i tenia els genes. Early decline. Ara sabem, clarament hi ha diversos estudis que mostren, que no tothom desenvolupa el pulmó bé, per alguna de les raons que us he explicat abans. De fet, el 10% no és un nombre petit de la població general, no desenvolupa el pulmó bé i no arriba mai al 100% als 25 anys. Si aquí hi ha 40 persones, 4 estan aquí. Si estàs aquí a la trajectòria blava i fumes, te mueres prematuramente. El qual vol dir que no hi ha cap assaig clínic d'EPOC, per exemple, que hagi inclòs aquests malalts perquè s'han mort. I els tenim que diagnosticar aquí. Aquí ja fem tard. Això és el que també vam ensenyar aquí dels que tenen baixa funció pulmonar. Mireu, això és a la Corte de Framingham. Un anàlisi transversal de prevalença als 25 anys, edat 25, diu que els que tenen baixa funció pulmonar tenen molts més símptomes respiratoris, problemes cardiovasculars als 25 anys i 7 vegades més diabetes. Què té a veure la diabetes amb la funció pulmonar? Tornem al mateix concepte. És un marcador de desenvolupament de diversos òrgans. Si mirem la incidència al llarg del temps, aquí, des dels 30 fins als 70, el que veiem és que els que tenen funció pulmonar normal als 25 anys, que han desenvolupat bé els pulmons,
tenen la primera comorbilitat als 50. Qui als 50 no té colesterol, hipertensió, diabetes, vale? Però aquests d'aquí són els que aquí ja tenien una funció pulmonar baixa quan eren joves. Desenvolupen la primera comorbilitat als 40 anys, 10 anys abans. Segurament perquè ja no anaven bé, ja no havien desenvolupat bé des de ben començament molts òrgans. I se mueren més prematuramente els que tenien baixa funció pulmonar inicial. I és independent del tabac, però additiu al tabac. Si no passes el control de qualitat i fumes, vas molt malament. Per això hi ha que fer espirometries als 15 anys, als 18 anys, no és per que vinguin els malalts als 65 o 70. I també hi ha superatletes. I segur els normals aquí que han vist espirometries amb gent amb un BEMS de 108, 109, 110. I diuen, no fem res. Doncs ser un supernormal és molt bo per la teva salut. Aquí teniu un estudi de Copenhague que compara individus amb funció pulmonar normal, no baixa, normal, o supernormal. Cristiano Ronaldo. O Nadal, aquí diria Nadal. Doncs mireu, els que tenen funció supernormal al llarg de la vida tenen menys hospitalizaciones per qualsevol causa. Y tienen menos hospitalizaciones de causa respiratoria. Y tienen menos hospitalizaciones de causa cardiovascular. Y se mueren menos por cualquier causa. Y se mueren menos por problemas respiratorios. I se moren menys per problemes cardiovasculars, Oriol. Cefa, aquesta és per tu. Se mueren menos de cáncer. Función pulmonar, supra, más salud. Envejecimiento más saludable. Menos muerte cardiovascular, respiratoria, cáncer. Em sembla important, a mi m'ho sembla. Clar que hi ha algun tonto del bote que resulta que està molt bé i se posa a fumar i perd. Però, com ha començat molt amunt, quan arriba aquí, als 70, sembla que està normal. Però, en canvi, fem un tac i veiem emfisema. Com pots tindre emfisema, forats al pulmó i espiro normal? No sabem d'on han començat. Per tant, potser són aquests que diem pseudonormals. Y un toque de esperanza, Juana, para los niños. El 30% de los niños que están aquí, mal, son capaces de recuperar. ¿Por qué? No lo sabemos. Pero entenderlo sería muy importante para ayudar a estos niños a recuperar. Y sobre todo porque quizás en el futuro podamos ayudar a adultos a recuperar. Hipòtesis. Molt bé, estic acabant, no patiu. Conclusions i última hora. Tot això, en el fons, és posar junts una història que va començar el 1990. Aquest senyor ja és mort, era un catedràtic d'epidemiologia a la Universitat de Southampton i ja, fixeu-vos que era un British Medical Journal, al 90, parlava de los orígenes fetales y de la infancia de les malalties de l'adult. El útero pot ser més important que la casa. Els 9 mesos, molt important. De fet, els pediatres parlen dels 2.000 dies, que són els 9 mesos i un any i mig més. Primers com a fonamentals per definir el que serà la teva salut el resto de la teva vida. De fet, existeix, si a algú li interessa, el que es diu una societat, la DOHAT, que no és la Doha dels Emiratos, i és la International Society for Developmental Origins of Health and Disease. Que jo sàpiga, se fa del càncer i la early life, no sé si sabem gaire cosa, però potser algú tindria que mirar, no?
Crec que hem de fer un tom conceptual. Els metges posem parxes. Hi ha un problema, posem un parxe, el que sigui. Excepte la meva filla Inés, que és ginecòloga i que es dedica a reproducció in vitro. Jo li dic, filla, tu ets l'única metge que genera vida. Tots els altres posem parxes. I a mi em sembla espectacular aquesta visió, no? En qualsevol cas, la medicina tradicionalment ha anat darrere de les malalties. Vostè té asma, té POC, té càncer, té pneumònia, té infart, jo vinc jo i li poso un estent i li faig... No, hem d'anar abans. Hem de promoure la salut. Hem de deixar de seguir i començar a liderar tot això. Això tampoc és nou, hi ha molta gent que parla de salut pública i de prevenció, però ho hem de fer de debò, hem de fer espirometries als col·legis, per exemple. I això és un article que vam decidir publicar en una revista de medicina interna, per veure si els internistes ens llegien. No ens han llegit gaire. L'espirometria, òbviament, és una eina fonamental pels pneumòlegs per diagnosticar la presència i el tipus de malaltia, el tractament, però la proposta és que l'espirometria va més enllà. És un marcador de salut global. I us puc dir que en diversos països d'Europa, amb la Societat Europea de Pneumologia, estem anant a escoles, 9, 10, 11 anys, fent espirometries i mirant aviam com evolucionen. I ara vaig a última hora. Això, última hora d'ahir. No sé si algú de vosaltres ho va veure. Jo, quan ho he vist aquesta tarda, he dit, ui, tinc que parlar d'això. Diverses coses a destacar aquí. Primer, la foto no és actual. Vaig enviar una actual, però em va dir el periodista, no té prou resolució. Dic, bueno, aquesta va bé, sí. Bueno, però... Segona, han fet un homenatge a la meva mare. Sempre fan el meu pare, Albert Agustí Vidal. Aquí han dit el catedràtico García Navarro, que és la meva mare. I estic molt content que és la primera vegada que algú fa un homenatge a la meva mare. Vam començar aquesta conversa parlant de Genomics, però de seguida la cosa va anar derivant a temes, com us deia, més socials, menos científicos, que jo crec que el periodista va fer la feina molt ben feta. Si parleu amb ell, el feliciteu. Joan Serra, Joan Serra. I llavors, en aquesta entrevista, i amb això ja acabaré, van sortir 3 temes que una mica venen del Genomics, però poder van una mica més enllà, i que és els que vull comentar. Primer, la ITV, tots sabeu el que és la ITV, dels cotxes. Però poder tindríem que començar a pensar en una ITV de les persones. Ara desenvoluparé una mica més la idea. 2, tots heu sentit parlar de fitness. Vaig al gimnàs. Heu sentit parlar del immune fitness. Jo us he agafat 2 vegades, Genomics i immune fitness. I un altre molt important, i us explicaré, que tracta de la sostenibilitat dels avenços mèdics. La ITV, aquest país i altres, tenen una llei. Tu compres un cotxe i al cap de 2 o 3 anys tens que passar a la ITV per obligació legal. I a més l'has de pagar i has de fer cua. En aquest país hi ha una llei que protege la salut dels cotxes, però no de los humanos. I per què no podem tenir una ITV humana? Dic, no, vostè cada 2, 3 anys, 5, ha de passar la ITV. Hem de definir què inclou la ITV. I a més l'ha de pagar, perquè si no no és sostenible. Però, si passa la ITV, la pot desgravar d'Hisenda. Podria pensar, no? La ITV. Per cert, això em recorda que al Regne Unit està prohibit fer experiments en ratolins on tu fas fumar el ratolí.
Tant el govern anglès prohíbe que los ingleses fumen ratas, pero permite que fumen ingleses. Molt bé, immunofitness. Bueno, tothom sap el que és el fitness, no? I quan un pensa en fitness, pensa en això. I segur que alguns d'aquí, menys dels que tindrien que anar, jo el primer, tindrien que fer més exercici. Però hi ha una cosa que es diu immune senescence, altra vegada el temps, la senescència. El sistema immune humano en els nens creix i es desenvolupa i també arriba a un punt com la funció pulmonar i després baixa. I per això els iaios tenen més pneumònies, per exemple, o més infeccions, o si tenen un Covid se mueren. I no entraré en tota la immunologia bàsica perquè tampoc me la sé. Però comença a haver-hi gent que diu que la immunosenescència dels adults es pot tractar. I això és el que es diu immune fitness. I com tractem el sistema immune dels adults? Un és l'exercici físic. Xuti, portes bé. I això és un paper a Science del 29 de mayo, no fa ni una setmana. I no pensis que el fitness, l'exercici físic sols és múscul, que sí, però això em va semblar espectacular, que l'exercicio activa una resposta d'interferons, Jordi, potser tu ens ho expliques això, del fetge. O sigui que la gent que fa exercici té un fetge que lluita millor contra les infeccions. És una manera d'immunofitness. La dieta, el microbioma intestinal cada cop té més importància com a modulador de la resposta immune en general. Per tant, la dieta pot ser important, d'immunofitness. No em digueu si heu de prendre vitamines o suc de taronja, però algú ho averiguarà. I el que em sembla molt important, vacunes per adults. Tots tenim un calendari vacunal de nens i d'adults, la grip, perquè és estacional, el Covid i la pneumònia, cada 8 o 10 anys. Ara sí, zòster. I la tosferina. Jo no sé aquí, però a Barcelona hem tingut una epidèmia de tosferina en adults. I l'UVRS. Això és espectacular, perquè amb el Covid tots vam aprendre a posar-nos el palito. I ara ens posem el palito i la tecnologia ens diu si tens Covid o no, si tens gripe A o no, si tens gripe B o no, i si tens UVRS. I, jo pensava que el UVRS era una malaltia de nens, les bronquiolitis de l'hivern. Hi ha molts iaios que tenen UVRS i no van gaire bé. I ara, crec que no ha sortit encara, però sortiran vacunes UVRS de l'adult. O sigui que el concepte de vacunar adults per fer immune fitness a mi em sembla molt interessant. I més. I l'últim, problema social, no un problema mèdic, que és la sostenibilitat dels avenços mèdics. Jo vaig rebre, deu fer ja 10 anys, una invitació de l'OMS de participar en Berlín en un workshop per parlar de diversos temes com quin ha de ser l'objectiu últim de la medicina, per què ha de servir la medicina. La invitació estava firmada per Nicolas Sarkozy i Angela Merkel i vaig pensar que no podia dir que no. I vaig anar, no van vindre, ni l'uno ni l'altre, però vaig anar. I aquesta va ser la pregunta que ens van fer. ¿Para qué sirve la medicina? Per què ha de servir la medicina, teòricament? I us deixo 5 segons, perquè és una pregunta que sembla molt òbvia, però de debò no ho és tant. Després d'una discussió vam dir que l'objectiu últim de la medicina era prevenir i curar totes les malalties humanes. Esteu d'acord? Podríem estar d'acord, no? Diu, miri, i per fer això, per arribar a aquest objectiu, hi ha molta gent al món que treballa
hospitals, primària, farmacèutics, universitats, companyies spin-off, molta gent que està treballant per aconseguir aquest objectiu, no? Ja estem molt més a prop, i poso aquí xuti per tu l'exemple dels cardiòlegs. Deixa'm que faci un parèntesi. Quan jo parlo de POC, que és una malaltia que es diagnostica als 70 anys, que tothom atribueix a l'EPOC, jo l'atribueixo als cardiòlegs. Perquè abans tenies 50 anys, feies un infart i et mories. Ara tens 50 anys, fas un infart, vas a veure el doctor Forteza, et posen 3 stents, pots viure 30 anys més i tindrà temps de fer EPOC. O de fer càncer, o de fer el que tu vulguis. Per tant, l'esperança de vida als darrers 50 anys ha crescut 40. Per tant, encara no curem i prevenim totes les malalties, però hem fet un salt estratosfèric. Diu, imagini's que un dia aconseguim l'objectiu. Ja som capaços de prevenir i de curar totes les malalties humanes. Totes. Gran èxit de la medicina. Què passaria? Que viuríem 150, o 200, o 300 anys, no? I llavors la pregunta és, si fos així, aquesta societat visquent 200 anys seria sostenible? Qui pagaria les pensions 200 anys? I els dodotis durant 100 anys? I les residències de la tercera edat? Això no és sostenible. Per tant, què estem fent? Què hem de fer? Si això és el que volem i treballem per aconseguir-ho, i si aconseguim ens hem equivocat, poder tindríem que replantejar quin és l'objectiu de la medicina. Però això, òbviament, requereix un debat molt ampli. Mèdic, social, ètic, religiós, econòmic, polític, i no el tenim encara, és políticament incorrecte parlar d'això, però el tindrem que tindre. Som masses, no hi cabem, no hi ha dit menjar per tots. Jo l'altre dia vaig visitar un malalt, i amb això acabo, que tenia 98 anys. I estava relativament bé. I dic, senyor, no sé què, vostè amb qui viu? No, jo tinc molta sort, jo visc amb la meva filla, que em cuida molt bé. I vaig dir, i quina edat té la seva filla? Diu, 78. La cuidadora! Ens estem equivocant per algun lloc, Però bueno, crec que amb això he acabat i us dono moltes gràcies per l'atenció. Moltes gràcies, Albert, per aquesta excel·lent ponència, tremendament interessant, i la ponència queda oberta per la discussió. I li passo la paraula primer al doctor Forteza. I antes de res agrair al doctor Àlvar Agustí la bona imatge que té dels cardiòlegs, perquè realment jo he començat des de matí avui escoltant la doctora Joana Núñez, que està aquí, per cert, parlant de la prevenció de la mort sobtada amb deportistes, i he acabat amb el doctor Agustí parlant dels atòmics i d'aquestes coses, i ha estat un dia bastant entretingut des d'un punt de vista, des de la primera fins a la darrera hora. Jo, el que m'agradaria que participés molta gent, perquè l'Àlvar és una persona que fa reflexionar i fa pensar. No només aporta dades, sinó que aporta suggerències i de qualque manera fa que tots ens plantegem coses damunt la teva xerrada. Jo, inclús el que m'estava demanant, si té qualque sentit, quan parles de l'envelliment, parlar de lo que és les qüestions fisiològiques i les qüestions patològiques, com si hi hagués dos camins diferents. És a dir, de fet, m'estic plantejant si la vida no és una malaltia degenerativa, de qualque manera, perquè veiem també coses que nosaltres donem com a normals als 80 anys, no els donem com a normals als 40. La velocitat de relaxació del miocardi va disminuint amb l'edat d'una manera inexorable, i com a tantes altres coses. Supos que això és la part de temps que tu faries i que de qualque manera sigui fisiològic o patològic, de qualque manera inexorablement és així. Sí. La vida és una circumstància, no vull dir malaltia, però circumstància meravellosa,
però que té una mortalitat del 100%. Abans o després, però del 100%. Alguna pregunta a l'auditori? Yo quiero una intervención. Bueno, aquí tienes el micro. Mi felicitación porque la relación con Álvaro fue interesante, su llegada a Mallorca, ¿no? Yo estaba de jefe de servicio de pediatría en Sondoreta y tuve el privilegio de que me eligieran como pediatra de sus hijos. Fue un conocimiento profundo ante cualquier circunstancia y la inteligencia, sobre todo la inteligencia emocional, y para mí fue un modelo continuo de superación, de liderazgo, de inteligencia, algo realmente desconocido para mí, ¿no? Para mí ha sido una experiencia preciosa. Juana, me tenías que hacer una pregunta, ¿eh? No, perdona, pero esto es primero, después la pregunta, ¿no? Entonces, tengo que decir públicamente que realmente es un hombre excepcional. No he conocido otra persona semejante. Tuve el privilegio de presentarlo a la Real Academia, yo le contesté a su discurso de presentación y para mí ha estado siempre en mi corazón. La pregunta que quiero decir es, ¿el envejecimiento con éxito de qué depende? De los genes y del ambiente y del tiempo, de Genomics. Los genes son los que te han dado tus padres y eso no los puedes cambiar. Sí puedes influir en la respuesta inmune y en la epigenética en función de qué hábitos has tenido durante toda tu vida, los del exposoma. ¿Has fumado, no has fumado? La dieta, el ejercicio, las vacunas, muchas cosas, ¿no? Y supongo que luego un poco de suerte también ayuda, ¿no? Que no te atropelle un autobús al cruzar el Paseo Mallorca, pues también ayuda. No tengo ninguna receta mágica. Ahora, te puedo decir que el envejecimiento saludable es un problema económico mundial, porque el envejecimiento no saludable es muy caro. No solo que impacta en que la gente está mal, se muere antes, tiene un impacto familiar, es que es carísimo. Yo con toda mi admiración, cada stent que pone o marcapasos o DAI que ponen los cardiólogos vale mucho más dinero que nuestros inhaladores. Gracias. Sí. Jo te volia felicitar per aquesta brillant conferència, com sempre, no has defraudat. Gràcies. Te volia jo fer una pregunta a l'inversa que ha fet la doctora Roman. Has parlat una frase que m'ha encantat. No era teva, sinó que era d'un senyor de l'any 1990, que l'útero pot ser més important que el carrer. Sí. Molt bé. I després has citat que tenies una filla que feia fecundació in vitro. Per tant, llavors hauríem de començar antes, molt antes, a donar aquesta salut sanitària a les embarassades o que han deixat anar. Perquè això pot tenir una transcendència, com tu has explicat avui, o has intentat explicar molt bé, per res de la vida. Sens dubte, sens dubte. Vull dir, l'educació sanitària és clau. Tabac és dolent, però una mare embarassada fumant és horrorós, no? Però després el concepte de la ITV humana, a mi em sembla que no és cap tonteria. Vull dir, quan abans identifiquem factors de risc, malalties inicials, podrem tindre un impacte sobre l'envelliment saludable molt més alt. Jo quan veig una primera visita a un senyor o senyora que té 70 anys, que ha fumat tota la vida, que s'ofega, i la puc ajudar, però poca cosa. Arribo tard. Hem d'arribar abans. De fet, tenim un programa multicèntric que es diu Antes, perquè volem diagnosticar abans, per poder tractar abans i ser més eficaços i més baratos. Sin piropos, por favor. Álvar, gràcies per ser aquí, sempre mos estimules i fas que no sé, mos plantegem coses, no?
Aleshores, jo te volia demanar, no des del punt de vista de pneumologia, perquè, òbviament, tu dius fer espirometries a tothom. Què passaria si tinguéssim un marcador més fàcil o una combinació de marcadors i si ens trobaríem amb aquesta mateixa història que has contat de l'espirometria? Jo crec que sí, que és aplicable a altres camps, però m'agradaria saber el que penses. I després, si el tenim i l'aplicam, com, ara ho sabem amb en Javier, com d'ètiques tenir un ITV si després no pots donar una resposta efectiva? És a dir, en molts casos sí, se trata de diagnosticar antes, però també en molts casos no hi ha esperança segons el que li dius a un pacient. Aleshores, jo crec que han de ser dos camins paral·lels, on, per una banda, han de profunditzar amb aquests marcadors, amb aquesta combinació de marcadors per poder fer una ITV efectiva, però per altra, l'esperança i el tractament també hi han de ser. La proposta que jo feia és que l'espirometria és un marcador. És un marcador, i ja he ensenyat dades n'hi ha més. Ara fa 4 anys vaig tindre jo que anar a renovar el carnet de conduir. I em posen allà un juguetet, l'aviso, si veo, no veo, i m'aprenen la pressió arterial. Escolti, de debò és necessari prendre la pressió arterial pel carnet de conduir? El de veure o no veure, vale. Per què? La força del lobby cardiovascular. Perdona, és així. Els pneumòlegs som de segona. Sí, no, el colesterol, ui, el colesterol, la pressió, Saps on els cardiòlegs, i tu, Xuti, em corregeixes, van identificar que el colesterol i la hipertensió eren magnífics predictors de risc cardiovascular als anys 60, a l'estudi de Framingham. Framingham és un poblet a les afores de Boston. Quan van fer tot l'anàlisi, saps quin era el millor predictor de mortalitat, incloent colesterol i hipertensió? Fet pels cardiòlegs. La capacitat vital. Fixa't el nom, Capacitat vital. I el que m'has dit, si hi ha esperança o no hi ha esperança, aviam, si un malalt o malalta té una malaltia incurable, bueno, doncs nois,